Fermín també, sisplau. Una vegada hi havia unes papallones molt boniques i reboniques, plenes de colors, que vivien en un prat de flors. Un dia les papallones estaven dormint i van sentir de cop i volta uns sorolls que les van despertar. I les papallones, despertant-se, van dir... Quin soroll! Bon dia, ocells! Bon dia, papallones! Què tal t'han resbalat? La primavera que lleva, la primavera i el xocaet. És quan el cel és més blau. El cel és més blau? Sí, pregunteu a les formigues. I així els ocells se'n van anar d'allà. I les papallones van començar a volar. I a volar, i a volar, i a volar. Fins que, amb les petites formigues, un dia es van trobar i van dir... Bon dia, formigues! Bon dia, papallones! Per què t'han resbalat? La primavera que arriba, la primavera i el xocaet. Quan sortim a casa a treballar? Sortim a casa a treballar? Sí, preguntem als conills. I així, les formigues xiro-xaro i en filera van marxar d'allà. I les papallones volant, volant. Volant i volant i volant i volant. Volant i volant. Un dia, amb els conills, es van trobar i van dir... Bon dia, conills! Bon dia, papallones! Per què t'han resbalat? Som tu. La primavera i el xocaet. Quan estem més contents. Tots estem més contents. Sí, pregunteu als algors. I així els conills. Els petits conillets van marxar allà fent saltironets. I les papallones volant i volant, volant i volant. Un dia, amb els caragols es van trobar. I les papallones van dir... Bon dia, cargols. I així els caragols van marxar d'aquell prat, tots juntets i en filera, i les papallones van seguir volant i volant amb les seves meravelloses ales. I mentre volaven i volaven i volaven, amb els cucs es van trobar. I les papallones van dir... Bon dia, cucs. Bon dia, papallones. Per què t'han resbalat? La primavera i el xocaet.
està més calent. Eres més calent? Sí, però m'ha les flors. I així, arrossegant-se pel terra, els bonics cucs van marxar allà i les papallones volant i volant, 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 volant. Un dia, amb les precioses flors, es van trobar. I la papallona Sami va dir: Bon dia, flors. Bon dia, papallona. Per què estan tan alterats? La primavera ja s'ho cae. Estàs ple de flors? I així les flors van marxar d'allà, i les papallones van seguir volant, volant, fins que amb les marietes es van trobar. I les marietes i les papallones, havent-se trobat, van començar a parlar. I les papallones van dir: Bon dia, marietes. Bon dia, papallona. Per què estan tan alterats? Sabeu la primavera que ja arriba. La primavera ja s'ho cae. És quan el sol escalfa més. El sol escalfa més? Sí, pregunteu al sol. I així les marietes se'n van anar volant, volant, volant. I així van fer també les papallones, que van seguir volant més enllà, i volant, i volant, i volant, fins que finalment, per fi, aquell dia amb el sol, es van trobar. I la papallona Sami va preguntar al sol: Bon dia, sol. Bon dia, papallona. Per què tothom està tan embarat? Però sabeu que és la primavera que ja arriba. La primavera ja s'ho cae. És quan el cel és més blau. És quan tot una casa més treballada. És quan tots estem més contents. És quan el terra és més calent.
Aquesta la